La visita més exclusiva del celler Ronadelles és la Gran Selecció. Arribes a Cornudella de Montsant i et reben amb una copa de benvinguda. De seguida marxes a la Vinya de la Cubeta, una de les més antigues del celler, envoltada de la serralada de Montsant. Preciosa, abancalada, murs de pedra seca, d'aquí surten alguns dels vins més exclusius del celler. I arribes amb aquest cotxe, ni tan sols has de conduir. De tornada a Cornudella coneixeràs les sales de criança secretes. En una d'elles faràs el tast dels vins més exclusius i d'edició limitada amb l'enòloga. La visita Gran Selecció es pot completar amb una experiència enogastronòmica al restaurant Quatre Molins, amb estrella Michelin, cuina d'avantguarda, maridada amb els seus vins.